Vale, ara farem... Ja estem acabant, ja falta no res. Farem un cant de batre, que és un cant de batre que nosaltres vam trobar als llibres de Salustiano, el tio Salustiano, que va fer un recull amb algunes cançonetes i algunes coses també, i vam trobar aquest batre i també hem decidit cantar-lo, perquè està amb la partitura i tot, o sigui que... I no sé, a mi també em feia molta il·lusió cantar-lo així, enmig de la Solana, no? Perquè segurament aquest lloc haurà sentit molts cants de batre al llarg del temps i bueno, per tornar una mica, no? Ara per l'alba, molt xulo. I anem a batre a recarregar ja reuetia preseta o cole en bore que per molt que matine i el sol ja pica i encara no són les 11 i el sol ja pica i el sol ja pica. Que seran ser la una haurà calitzat